Doncs som el Casal de Joves Emparrats, fa 3 anys que existim com a tal. I ens vam formar un grup de joves que sortíem d'una cogestió i tal, una miqueta escarmentats, i vam dir, doncs autogestionem-nos. Fa uns mesos que tenim local i ens hem emmerdat en aquest nou projecte d'Adolés. Sí, bàsicament ens falta, o creiem que ens pot faltar un relleu d'aquí un any o dos i hem de buscar una solució ràpida al conflicte. Havíem fet una intervenció amb adolescents a l'institut l'any passat fent un passaclasses i aquest any Casals de Joves ens va oferir participar i ho hem aprofitat per seguir una miqueta en aquest àmbit. Els objectius que ens vam plantejar van ser aquests, no? Donar-nos a conèixer... I una mica que creiem que potser ens fa falta és motivació... Extra. Sí, perquè... Perquè som els mateixos i sí que hi ha molta gent de la nostra edat que va participant del projecte, però és veritat que gent més joveneta es queda com a les portes i fa com respecte, llavors era una manera d'entrar-hi directament. Les coses que tenim positives és que tenim local propi, tenim motivació en fer-ho, hi ha casaleres i casaleros que havien estudiat en aquest institut i per tant la porta d'entrada és molt directa. Podem destinar més recursos materials i econòmics. Ja tenim un contacte dins de l'institut, a més ens portem molt bé amb la PITCES, hi ha casaleros que es porten molt bé amb el director de l'institut i per tant les coses són com més fàcils. Que som poquets i els que podem quedar amb horari, coincidir en horari som nosaltres, perquè la resta treballen o estudien, és el que hi ha. I que tenim també una miqueta, hem treballat amb adolescents amb l'esplai així, però que des del casal no hi hem treballat encara massa i és com com entrem en amb aquests joves i com els sucumbim o com els hi cridem l'atenció. Esperem que hi hagi una intervenció més directa amb l'institut, que la nostra afluència allà sigui més assídua, que fins i tot hi pugui haver joves que vinguin aquí i després facin ells el traspàs allà, jo què sé, o a la mínima penjar un cartell a l'institut que no haguem d'anar nosaltres, sinó que vagi un jove que estigui estudiant allà i digui «Ei, el penjo jo!» i que ens el pengi, o que el pengi.